Bon dia a totes i a tots. Com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, us dono la benvinguda a aquesta jornada a la bona administració, conceptes i actuacions des de diferents perspectives. Bé, en una societat democràtica i madura, les relacions entre la ciutadania i l'administració s'haurien de fonamentar en els principis de responsabilitat per dues bandes, no? D'honestedat i d'eficiència, on el reconeixement legal del dret a una bona administració hauria de ser un simple formalisme assumit per tots i totes. A la nostra societat, en els últims temps, comencen a reconèixer alguna de les notes, si més no, a nivell legislatiu. Parlem, doncs, per exemple, de la llei 19/2014, de 29 de desembre, de transparència d'accés a la informació pública i al bon govern, quan ella, en aquesta llei, es fa esment el diàleg permanent entre l'administració pública i la ciutadania, no? La presa de decisions públiques, tenint en compte les necessitats i les preferències manifestades pels ciutadans i el rendiment de comptes i l'assumpció de responsabilitats adoptades. També, la llei 16/2015 de 21 de juliol de simplificació administrativa, que preveu com a mecanisme alternatiu a la intervenció administrativa els fonamentats en l'assegurament de la responsabilitat dels empresaris, els codis de bones pràctiques i les guies d'autoavaluació. Totes aquestes previsions legals tendeixen a la creació d'una administració relacional que busca actes administratius consensuats més que imposats i a la recerca d'un servei públic de qualitat i diligent per tal d'assolir la satisfacció de l'interès general, entès no com una realitat tan abstracta que es fa intangible, sinó com la suma de tots els interessos particulars. I la creació d'aquest nou dret administratiu i volem col·laborar realitzant aquest acte d'avui que fem amb la finalitat d'estudiar un dels drets anomenats de nova generació, com és el dret a la bona administració, que ja compta amb el reconeixement legal, però no tant amb el reconeixement jurisprudencial com voldríem. S'ha reconegut a la jurisprudència, però no s'aplica molt, no? I per això aquesta jornada el que té per objecte és fer arribar d'una manera pràctica i entenedora possible per esdevenir un element de control de l'activitat administrativa i una eina a mans de la ciutadania, no? I que al·legar el dret a la bona administració sigui una al·legació que els advocats facin sovint, que la tinguin present en el moment de redactar els seus escrits, no? I que també els jutges la tinguin en compte en el moment de resoldre un litigi, que tinguin en compte que hi ha aquest dret a la bona administració, no? I evidentment també a la pròpia administració, no? Que l'assumeixi, que té una obligació d'actuar conforme a aquest dret, no? I amb la nostra voluntat sempre de ser un espai de trobada, un espai multidisciplinar i donar resposta als valors, no? Com és el nostre, que és un dels valors que tenim, doncs és la connectivitat, és a l'estat establir, buscar sempre les millors persones que coneixen d'una matèria per tal de trobar-se i per tal de conversar i dialogar, no? I a nosaltres això sempre ens agrada fer-ho des de diferents perspectives, no? Que hi hagi totes les persones que treballen en una mateixa problemàtica que es puguin trobar en un espai comú, que és l'espai que sempre vol oferir el CECPLE. I en aquest sentit, avui tenim el plaer i els agraeixo ja d'entrada que ens haguessin acceptat i sobretot a la Montse que hagi impulsat aquesta jornada. Tenim nosaltres avui el plaer de comptar amb la Montse Raga Marimón, que és la magistrada del jutjat contenciós número 5 de Barcelona i gran impulsora del dret a bona administració, l'al·legació del dret a l'administració, com també de la mediació, no? I és coordinadora del Foro de la Jurisdicció Contenciosa que tenim aquí en el Centre d'Estudis. També tindrem el punt de vista de l'acadèmia amb en Juli Ponce, catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat de Barcelona, i després de dos organismes del Parlament, que els dos el que fan també és vetllar per aquest dret de bona administració des de diferents perspectives. I així tenim en Joan Xirau, director adjunt de l'Oficina Antifrau, i en Jaume Saura, adjunt general al Síndic de Greuges, que és realment l'organisme que té que vetllar per aquest dret a la bona administració. Doncs bé, jo espero que sigui una jornada molt profitosa i donar-vos moltes gràcies a tots vosaltres i a les persones que esteu assistint en aquest acte i als ponents de la jornada. Moltes gràcies.
I us passo, deixo en mans de la Cinta, que és qui, la cap de Cinta Vizcarro, que és la cap de la unitat de formació d'administració de justícia i que moderarà la jornada. Moltes gràcies, directora. Doncs, si els hi sembla, i donat que en aquests moments ja hi ha moltes persones que s'han connectat, donaríem inici a la sessió donant la paraula a la magistrada Montserrat Gamarimón, que ella partirà de lo que és el tema de la bona administració fent referència als casos pràctics. El que vam intentar és que la sessió fos el més pràctica possible, que pogués d'alguna manera permetre el debat també que obrirem sobre tot, això és molt important al final de la sessió i sense més preàmbuls donem la paraula a la magistrada. Quan vulguis, Montse. Bé, bon dia a tothom. Primer agrair al Centre d'Estudis Jurídics que haguessin agafat, no?, que agafin aquesta idea de fer aquesta jornada sobre el dret a la bona administració. Com a magistrada, realment se'm va plantejar la realització d'aquesta jornada perquè veia el reconeixement o veig el reconeixement d'aquest dret a la bona administració, que el vaig descobrir gràcies al company Juli Ponce, que tenim aquí present, al llegir un llibre i vaig dir, ostres, doncs som-hi perquè potser per aquí podem intentar, no?, que hi hagi aquest nou dret administratiu, val? Assumint responsabilitats totes les parts. I precisament per això, com a magistrada, veia que és veritat que hi havia sentències al Suprem, però poques sentències a nivell dels jutjats, diguéssim, unipersonals, no? I va ser arrel d'això que vaig començar a investigar els supòsits i arrel d'aquí, precisament, a la meva intervenció que parla d'interrogants i de casos pràctics, se'm van començar a plantejar molts interrogants, no? Que crec que avui la idea, doncs, també és que els omplir. Jo el que faré és plantejar aquests interrogants i després fer referència a tres o quatre casos pràctics en el qual jo he aplicat el dret a la bona administració, que pot ser de forma deguda o de forma indeguda, però que he considerat que es podia aplicar. A mi el principal interrogant... Primer, dir que aquesta jornada seria bo, l'ideal seria que els destinataris fossin tots els ciutadans, no? Per què? Perquè el dret a la bona administració crec que començarà a reconèixer, sobretot tant a nivell legal, que ja ha començat, i a nivell jurisprudencial també, de manera molt més, diguéssim, majoritària, quan el ciutadà es cregui realment que té un dret efectiu, un dret subjectiu, no? El dret a la bona administració i que el pot exigir davant de l'administració, val? En el moment, per tant, que es cregui aquest dret, el començarà a exercir i, diguéssim, els tribunals se'ns posarà, no?, contra la paret de dir, escolti'm, realment vostè digui'm si existeix o no aquest dret i quin és el contingut. Val? Perquè del dret a la bona administració, quan en el moment d'aplicar-ho, a mi el que se'm planteja és si té per ell mateix la suficient força com per esdevenir, diguéssim, un element autònom de control de l'activitat administrativa. Val? I gràcies a que es tingui aquesta suficientment força, pugui motivar, pugui fonamentar la nul·litat d'un acte administratiu per la via de l'article 47 o per la via de l'article 48 de la llei de 39/2015. Val? Per mi era aquest l'interrogant. És a dir, estem parlant de més aviat un principi, com pot ser el principi de bona fe, com saber... Com sabeu, hi ha la normativa que el que estableix és que l'administració ha d'actuar d'acord amb aquests principis. Val, molt bé. I què passa si l'administració no actua d'acord amb aquests principis? M'està dient la normativa que tota la norma l'haig d'aplicar d'acord amb aquests principis o realment en el moment que es reconeix, per exemple, l'article 22, com després veurem, que tampoc vull entrar molt en normativa i jurisprudència, ho deixaré al company Juli Ponce, vale? Però en el moment que es reconeix que en aquest article 22 aquest dret implica, per tant, que és un dret subjectiu i, com sabeu, tot dret té una sèrie de garanties i dintre d'aquestes garanties està la garantia jurídica per fer-la efectiva. És a dir, si vostè em diu, se'm reconeix a mi un dret i jo vaig davant dels tribunals i alego la infracció d'aquest dret i no es dona lloc a la nul·litat de l'acte administratiu per infracció d'aquest dret, de què em serveix el reconeixement d'aquest dret? Val? Per tant, jo a l'hora d'aplicar, diguéssim que se'm plantejava tota aquesta sèrie d'interrogants, és a dir, si, quin contingut té el dret a la bona administració i realment quan es pot al·legar i quan es pot aplicar. Val? Plantejant això, si es reconeix com a dret subjectiu, com a jutge l'haig de garantir. I com el garanteixo? Establir la nul·litat de l'acte administratiu que no el respecta, val? Doncs aquest és el que se'm plantejava. Val? Llavors, anem a veure una sèrie de casos pràctics, val? Com poden ser, en el qual he aplicat el dret a la bona administració. El primer que plantejo és una sentència que és ferma, val?
i es va plantejar en un tema davant de la inactivitat de l'administració. Una inactivitat de l'administració perquè no es procedeix, sorgia en el supòsit d'una licitació pública, d'acord? Hi ha una licitació pública, s'adjudica un determinat contracte a una determinada empresa i en compliment dels plecs el que es fa és atorgar un aval, de les obligacions assumides per aquesta empresa. Hi ha una determinada persona que otorga aquest aval personal i després aquesta empresa, en l'execució del contracte, entra en una situació de concurs, es produeix la liquidació de la societat i fruit d'aquesta liquidació s'adjudica el que és la unitat productiva a una altra empresa que és la que assumeix els drets i obligacions derivats d'aquest inicial contracte que es va adjudicar. Aleshores, el que fa l'administració és requerir amb aquesta nova empresa l'otorgament d'un nou aval. Aquesta empresa dona aquest nou aval en el 2016. Parlaré de forma general per no donar dades. En qualsevol cas, són sentències ja dictades. Per tant, en el moment que la segona empresa dona aquest segon aval, què passa? Que l'administració té dos avals. La primera persona que ha donat l'aval per l'empresa que està liquidada, en compliment de les obligacions de l'empresa que està liquidada, presenta una reclamació davant de l'administració manifestant, escolti'm, torni'm l'aval perquè vostè ja té un segon aval. L'administració no li contesta durant un temps, finalment interposa el recurs contenciós administratiu. I haig de dir que dos dies abans de la vista es presenta que això també es podria examinar des del punt de vista dels jutjats, aquestes presentacions in extremis, de certes resolucions pocs dies abans de la vista. Es podrien plantejar si és un dret o no a la bona administració perquè és obligat al ciutadà a arribar a la jurisdicció contenciosa administrativa, però en qualsevol cas es presenta dos dies abans de la vista, es presenta una proposta de resolució en quant només als interessos pel manteniment de l'aval, el que ha costat el manteniment de l'aval, perquè es diu que s'ha dictat una resolució, també de fa poc, reconeixent la devolució de l'aval principal. De manera que ara l'únic que en discuteixen és a dir, l'administració reconeix que havia de tornar aquell aval per la quantitat principal i el que es discuteix ara des de quan és de pagar els interessos, des de que realitza la reclamació per part del primer que va donar l'aval o bé des del moment en què l'administració paga l'aval. Des del moment que l'administració té els dos avals. En aquest supòsit, a part de la discussió jurídica que hi havia respecte a quan s'havien de pagar aquests interessos, si era des del moment de la reclamació o des del moment, que és en realitat la controvèrsia que a mi se'm planteja, perquè el que és el pagament del principal ja hi ha una satisfacció extraprocessal, però en aquest supòsit, què passa? Si l'administració va procedir a la devolució de l'aval és perquè reconeix que no tenia cap títol que li emparava a tindre aquell aval. Jo el que vaig reconèixer és el pagament dels interessos des del moment que la segona empresa presta l'aval, perquè entenc que no hi ha un títol que habiliti a tindre el segon. Però la pregunta que em vaig fer en aquest supòsit és l'administració ha d'esperar que li reclami al ciutadà o ella, de forma diligent i actuant de forma diligent, en el moment que és conscient que té dos avals per al compliment d'una obligació, hauria d'ofici de retornar aquest aval. Llavors, aquí en la sentència el que plantejo és això, el fet que potser hauria d'haver estat la mateixa administració i faig al·lusió als principis de bona fe i de confiança legítima i també el reconeixement d'aquest dret a la bona administració en les diferents normatives, en què l'administració, fent aplicació en la vessant de la responsabilitat en la gestió pública, tindria que haver procedit d'ofici aquest aval i no esperar que el ciutadà ho reclamés i tinguin en compte que arriba la qüestió als jutjats. Per tant, jo vaig entendre que aquest supòsit era un supòsit en el qual es podria aplicar el dret a la bona administració. I en aquest supòsit el vaig aplicar i, evidentment, vaig entendre que procedia l'abonament dels interessos des del moment en què l'administració ja tenia, des del moment que la segona empresa realitza el pagament de l'aval. Però al fons era això, al fons era el que em plantejava, com pot ser que l'administració tingui aquests dos avals i no procedeixi al retorn ella mateixa d'aquest primer aval. Aquí, des del punt de vista, per un supòsit. Després, hi ha un altre supòsit que també vaig entendre que hi podia haver aquest dret a la bona administració, que és en tema de funció pública. En tema de funció pública, en el supòsit en concret que comentaré, però també haig de dir que se'ns ha plantejat en alguns casos
acords de com sabem, les administracions públiques han arribat a certs acords amb els treballadors, en el qual els treballadors públics en els quals se'ls dona uns premis de jubilació anticipada, val? I això ha arribat al Tribunal Suprem, val? I el Tribunal Suprem ha vingut a dictaminar amb diferents sentències i ara de forma definitiva i creant jurisprudència dient que no, que aquests acords estan fora de la normativa i per la qual, com que estan fora de la normativa, doncs no es poden aplicar. El problema és que teníem és que hi havia determinades administracions que els mantenen aquests acords i el que fan és que quan reclama el funcionari, en aquest cas els hi retornen, els diuen jo no t'ho puc reconèixer, perquè malgrat que existeix aquest acord, doncs el Tribunal Suprem en manifesta la il·legalitat dels mateixos. Bé, jo entenc que aplicant el dret a la bona administració, en les sentències que jo he dictat, dic, és veritat, el Suprem ens diu això, però per aplicació del dret a la bona administració, però més aviat és una reganyina, agafem, no? És en el sentit de, lo que deia, per tant, el que deia jo abans, que ens manca potser aquesta substantivitat de dir fins a quin punt, val? Jo podria dir, però vostè manté l'acord i com que no l'ha modificat i no ha començat una revisió d'ofici, doncs el podria arribar a aplicar l'acord per infracció d'aquest dret a la bona administració. Val? Falta aquest punt, que jo en aquests supòsits no considero que no, jurídicament no el puc arribar a fer, val? Però considero que per part de l'administració el que s'hauria no és revisar l'acord. És a dir, si jo tinc una sentència del Tribunal Suprem que em diu que aquests acords són il·legals, immediatament haig de començar una revisió d'ofici de l'acord. No haig d'esperar que el funcionari se'm jubili pensant ell, potser que té dret a rebre aquestes retribucions, que en el cas que jo no li doni, que faci una reclamació i que arribi fins als jutjats. Val? D'aquí, per tant, entenc que hi pot haver aquesta infracció, però mancada potser d'això, de l'element que faltaria. En aquest cas de funció pública que vaig tenir, era un supòsit semblant, podria dir, el mateix, diguéssim, la mateixa base en el sentit de que es tracta d'una reclamació d'un facultatiu de l'Institut Català de la Salut, en el qual es refereix a és un facultatiu que forma part d'aquests equips d'extracció i trasplantament d'òrgans. Doncs hi ha una ordre de 1987 que s'estableix que aquests facultatius tindran una sèrie de retribucions inherents al seu càrrec i, a més, s'estableixen una sèrie de retribucions que van en funció d'unes guàrdies que facin físicament i de disponibilitat. Bé, doncs aquest acord es va aplicant, s'arriba, o sigui, s'estableix un acord verbal, hi ha un acord per escrit que estableix la possibilitat d'establir aquestes retribucions. I després hi ha un acord verbal de com s'aplicarà. Aquest acord es va aplicant bé fins al 2010 i el 2011 l'administració unilateralment modifica l'acord i el deixa en suspens. Val? Fins al 2017 i el 2017 arribar a un altre acord verbal. Aquest període de 2010 a 2017, els recurrents el que ens demanen és, escolti'm, retribueixin vostè segons l'acord que hi havia en el seu moment i aquesta modificació unilateral del sistema de retribució no ha sigut adequada. El problema que aquí es planteja és discutir aquí, en cas, tota la normativa sobre si aquest acord o sobre la matèria afectava la negociació col·lectiva, sobre si es tenia que haver fet a través d'acords de les meses de negociació. En realitat, tant el meu jutjat com altres jutjats es va entendre que no hi havia, és veritat que l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic preveu la possibilitat, com sabeu, de que l'administració arribi a aquests acords a meses de negociació, però que també els suspengui, val? En l'article 38 preveu la possibilitat de que es puguin apartar o suspendre quan concorren circumstàncies d'especial urgència i sobretot econòmiques, i vam considerar que no estava suficientment motivat. Val? Però és veritat que si també vas a la normativa, et diu que en el cas que l'administració actuï d'aquesta manera, ha de comunicar-ho, ha d'informar les organitzacions sindicals i ha de fer una consulta, no? Diu si procederà a consultar. I en aquest supòsit a mi no se'm va acreditar que hi havia aquesta consulta. En aquest cas, en la sentència també aplico el dret a la bona administració entenent i dient: podem discutir si és una matèria que tindria que estar dintre de la negociació col·lectiva o no. Podem discutir, en aquest supòsit, si es dona aquest cas. Però podríem discutir inclús si estàvem dintre de les potestats d'autoorganització. Però el cert és que si una administració està aplicant un acord d'una determinada manera durant uns determinats anys, modificar-lo de forma unilateral, val? Sense que hi hagi aquesta prèvia consulta o aquests previs intents, acords, no? o manifestacions a les persones afectades, considero que afectava el dret a la bona administració en el sentit de que s'ha de ser majorment diligent, no? En l'aplicació d'aquestes mesures. Estiguin, ja dic, justificades o no justificades, que després es decidirà a la sentència. Però en aquest supòsit també vaig considerar que hi havia una infracció d'aquest dret a la bona administració entesa com que no s'havia complert aquesta prèvia consulta, no? I aquesta prèvia informació a les organitzacions sindicals. Val? Per la qual
vaig aplicar aquest dret a la bona administració. També dic que és precisament un dels interrogants que apareixen i que he fet referència quan aplico aquest dret a la bona administració, que quan l'has d'aplicar, certament sempre busques, no? I ara després en parlarem potser, sempre busques que dius, ui, n'hi ha prou amb el dret a la bona administració, i llavors busques, doncs, lo de la, que en aquest cas, perquè la norma exigia que estiguin suficientment motivats i entres per la motivació. Però dius, miri, vostè ha adoptat unilateralment aquest acord, val? Considero que vostè no me'l justifica, l'administració justificava que hi havia una situació de crisi econòmica i amb les retallades que hi ha hagut, evidentment, hi existeix, però vostè m'ha de justificar el cas concret, una justificació de crisi econòmica en general tampoc és suficientment motivació, no? M'ho ha de justificar. Però el que realment es veus en el fons de l'assumpte és que hi ha una manca de diligència superior, no? En el sentit de dir, estarà motivat o no estarà motivat, però, ostres, potser podíem haver actuat d'una altra manera. I potser s'hagués pogut fer. Fins a quin punt, no, un tribunal pot, en aquest cas, fiscalitzar aquesta manera d'actuar? És el que a mi se'm plantejava. Val? I després, fer referència a uns supòsits de la... No és que tingui res contra la Tresoreria General de la Seguretat Social, però ho he aplicat en tres casos, no? Relatius, potser és en el seu funcionament, que actuen de forma igual més sistemàtica, no? Però en qualsevol cas s'ha donat que en els supòsits que he estat buscant, on he aplicat el dret a la bona administració, doncs hi ha tres supòsits que afecten a la Tresoreria General de la Seguretat, de la Seguretat Social, val? Un supòsit en concret és el efecte, com deia, de tesoreria. Resumint, hi ha una normativa que és del 2014 que el que fa és fomentar el que és la contractació indefinida, val? De manera que si tu realitzes aquests contractes indefinits, el que tens és una sèrie de bonificacions a les cotitzacions a la Seguretat Social. Val? Llavors, tota la normativa que regula aquesta possibilitat d'atendre aquestes bonificacions o reduccions estableix l'obligació de complir una sèrie de requisits. Val? I entonces, llavors, en el compliment dintre d'aquests requisits està que tu, ens diu la llei, que durant el període d'aplicació de la reducció existeix, que no existeixi, una manca d'ingrés total o parcial de les obligacions a termini estableixes reglamentàriament. Val? Si es produís aquesta manca de pagament, val? Doncs llavors en aquest supòsit hi hauria una pèrdua automàtica d'aquestes reduccions. Val? En el supòsit que ens afecta en concret, l'empresa en qüestió cotitza i aplica les reduccions a les cotitzacions perfectament durant els anys 2015 i durant l'any 2016 per quantitats importants, però en un dels seus treballadors que està en situació d'incapacitat temporal, el que succeeix és que fan un error de càlcul, val? I en lloc posem d'ingressar, li corresponia 50 euros, n'ingressen 35, però per un error de càlcul que m'acredita la mateixa empresa. En qualsevol cas, davant d'aquesta manca d'ingrés que estem parlant en concret, eren, a veure si dic en concret, ho dic perquè us poseu en el cas, no? Eren 37 amb 53 euros, val? La Tesoria General de la Seguretat Social diu, compte, que aquí no s'ha ingressat la totalitat, el que ho sento, però vostè ha fet una manca d'ingrés parcial, per la qual perdrà totes a partir d'ara. No pot beneficiar-se de les reduccions. Evidentment, arriba al contenciós administratius i dius, home, d'entrada dius, home, a veure, mirem-ho bé. L'empresa t'acredita que hi ha hagut aquest error de càlcul, té la seva fonamentació. Clar, i en aquest supòsit, doncs, el primer que se'n va a mi, en aquest cas, plantejar és, ostres, vols dir que aquí la tesoreria no tindria, no?, que haver investigat realment si hi havia un error, una errada de càlcul, i potser preguntar a l'empresa i esmenar-la. Clar, la cosa seria és, ho hem de fer amb tots? La tesoreria em diria, escolti, ho hem de fer amb tots? Tots hem de veure, escolti, vostè no ha pagat perquè és un error o no és un error? Bé, en qualsevol cas, si hi ha en via administrativa t'estan manifestant que hi ha hagut aquesta errada, doncs potser examinar-la i realment veure si aquesta errada té aquest fonament, no? En aquest supòsit, a més, una vegada es va realitzar la reclamació del deute per part de la tesoreria amb recàrrec, l'empresa ho abona el dia següent, el rectifica i ho abona el dia següent. Vale, en aquest supòsit, aplico el dret a la bona administració perquè considero que l'administració aquí li ha mancat una diligència en el sentit de que potser tindria que haver esbrinat si realment hi havia aquest error de càlcul i no donar lloc a la pèrdua, vale? A la reducció total, a la pèrdua d'aquesta reducció total. La fonamentació és precisament si el que estem buscant, no? És que hi hagi una
fomentar la contractació indefinida i que aquesta empresa ho està fent, entenc que va en contra d'aquest interès general, que és fomentar la contractació indefinida, actuar potser d'aquesta manera desproporcionada, no? I diguéssim, raonable. Vaig trobar una sentència de la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Madrid, que és de 23 de juny de 2018, que ens ve a dir això, parla d'aquesta aplicació a vegades que queda fora del principi parla del principi de racionalitat en l'aplicació de les normes. ¿Vale? És veritat que si nosaltres apliquem la norma de forma automàtica implica una manca d'ingrés parcial, però en qualsevol cas l'aplicació, diguéssim, en excessiu d'aquesta norma dona lloc a un resultat totalment injust. ¿Vale? I en aquest cas vaig fonamentant el dret a la bona administració. Un cas semblant era també respecte a la reducció de les bonificacions, però en aquest supòsit l'errada era que l'empresa tenia 3 comptes de cotització i a l'últim d'aquests comptes, què va passar? Que el va crear un nou compte, en aquest tercer, i hi va haver una errada en les dades de la domiciliació, vale? En el número de compte. Doncs bé, va haver una pèrdua de reducció, una pèrdua automàtica. Pues en aquest cas, escolti'm, si realment hi ha una errada, és com a França crec que reconeixen el dret a equivocar-se, no? Una vegada. Doncs reconeixem aquest dret a equivocar-se una vegada i si realment li fonamenten, no obliguem els ciutadans, no? a fer tot aquest calvari, perquè penseu que això arriba al contenciós administratiu. Val? I finalment també fer cas a un supòsit que en el qual també vaig aplicar el dret a la bona administració, que és un supòsit en el qual es reconeix una sèrie de bonificacions també en la cotització de la Seguretat Social per als investigadors que compleixin determinats requisits. En aquest supòsit, un dels requisits és que s'aporti un informe, et diu un informe motivat relatiu al compliment dels requisits científics i tecnològics del personal investigador. Val. Es demana aquest informe i l'empresa ho demana al Ministeri al Ministeri corresponent, al Ministeri d'Economia, i el Ministeri d'Economia triga a donar l'informe. L'empresa avisa i diu, escolti'm, miri, a la tesoreria li diu, jo no li puc aportar aquest informe perquè l'he demanat i encara no me l'estan donant. L'administració no contesta, val? I en el seu moment l'empresa aporta l'informe fora de termini, però ja havia, havia demanat una ampliació del termini que res es va dir, val? I penseu que això es va fer en el 2017, i en el 2019 la tesoreria dicta una resolució dient que hi ha lloc a la pèrdua de les bonificacions. Quan ja els hi constava l'informe, però és veritat que s'havia aportat de forma extemporània, però que la mateixa empresa havia avisat, escolti, no l'estic aportant perquè jo ja fa temps que l'he demanat, però no me'l donen. Val? En aquest cas vaig considerar que es tenia que aplicar el dret a la bona administració en la mesura, primer, que aquí l'administració no havia escoltat. Està dient un ciutadà que té problemes amb l'obtenció d'un informe. Tu justifica, tu manifesta, tu no dius res i després de 2 anys fas la reclamació, en aquest cas, la reclamació del deute per unes bonificacions que són indegudes segons considera l'administració. Bé, doncs en aquest cas també vaig aplicar el dret a la bona administració en el sentit no de... El que deia, aquí sí, em faltava una norma, però vaig dir, aquí l'administració li manca aquesta diligència, no? Aquest deure de diligència que tindria que haver comprovat realment que hi havia aquesta mancança, aquesta tardança en l'aportació de l'informe i que no podria donar lloc a la pèrdua. No? Aquests són els casos on he aplicat el dret a la bona administració. Fins aquí acaba la meva exposició. No sé si s'ha aplicat de forma deguda o de forma indeguda i tots els interrogants, no?, que se'm van plantejar a l'hora d'aplicar-lo. Moltíssimes gràcies, Montse, per la teva exposició i per cenyir-te al temps. He posat en el xat de que les preguntes que tingueu per al debat les deixarem al final de totes les intervencions, perquè així segur que serà molt més ric. A continuació li donem la paraula al catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat de Barcelona, Juli Ponce Soler, que també li volem agrair molt la seva participació, jo crec que sempre, igualment com la Montse, amb les activitats del centre. Quan vulgueu, Juli. Molt bon dia a tothom. En fi, l'agraïment és meu per tenir l'amabilitat de convidar-me i felicitar al centre i a la magistrada que m'ha precedit en l'ús de la paraula per triar aquest tema, no? Que jo crec que és un tema molt rellevant, ho anirem veient al llarg del matí. És un tema que va més enllà de les qüestions judicials, més enllà de les qüestions jurídiques, és un tema que enllaça amb la gestió administrativa del segle XXI i és un tema que va vinculat amb canvis de mentalitats i de maneres de pensar, no? Jo crec que això
es anirà posant en relleu al llarg del matí. No? Ara bé, donat el context en el que em trobo avui, que és el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i l'enfoc que se li dona des del dret i especialment des del control judicial, jo aquí faré més esment perquè hi ha altres col·legues que posteriorment ho enfocaran des d'altres perspectives, sí que m'agradaria dir que estem davant del concepte del dret a una bona administració, no sé si davant del que podríem anomenar una revolució silenciosa, relativament silenciosa, ara veurem, que està fent ja molt soroll el dret a una bona administració. Efectivament, la magistrada s'ha referit a diverses sentències en què ella ha tingut una participació directa, però es poden comptar ja per centenars, ho dic correctament, no m'equivoco, per centenars, les sentències del Tribunal Suprem espanyol, les sentències dels Tribunals de Justícia de les Comunitats Autònomes, les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i també, com veurem, les sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans que fan esment del dret a una bona administració i controlen i anul·len, sovint, decisions de les autoritats públiques. No? Estem davant del que, no ho he dit jo, ho han dit des de la jurisprudència i des de la, en fi, especialistes en aquest camp, estem davant d'un nou paradigma de la gestió pública que exclou la gestió negligent. Així ho diu la sentència del Tribunal Suprem espanyol de 15 d'octubre de l'any 2020. No? I des dels especialistes, jo crec que hi ha un consens sobre la gran importància d'aquest tema. No? Ja dic, també des de fora del dret, després faré algun esment, però si ens anem al dret i agafem, diríem, una obra clàssica que els especialistes coneixem bé, el Curso de Derecho Administrativo del desaparegut professor García de Enterría, no? La primera edició recordo que va ser de l'any 1974, la darrera ha estat de l'any 2020, és l'edició decimonovena, i en aquesta edició decimonovena es diu literalment, tradueixo el català en el pròleg, que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha fet esment d'aquest dret a una bona administració i diu, es diu en el pròleg que fins ara no ens havíem pres massa seriosament, però que està cridat a obrir una nova etapa en el nostre dret i en el dret europeu en general. Aquest seria una miqueta el marc del que partim. Jo crec que estem davant d'una cosa grossa, no? I, clar, una cosa grossa implicarà reflexió i esforç a tothom per intentar avançar i precisar. Jo la meva tasca, amb els 15 minuts que em queden, és plantejar algunes precisions, que jo crec que és la meva opinió, però em basaré, clar, en elements objectius, en documents, en sentències, per intentar precisar dubtes que encara, tants anys després que aquest dret a una bona administració circuli, doncs es tenen i és lògic que es tinguin, no? I que entre tots hem de treballar per precisar. Jo he fet arribar al centre una petita documentació, sí, que suposo que lliurarà quan sigui. Sí. No utilitzaré PowerPoint perquè prefereixo doncs, expressar-me, que em vegin, però sí puntualment faré servir alguna de les transparències del PowerPoint que he lliurat al centre, no? I començaré compartint la primera, que és una mica l'estructura del que vull dir en aquests 15 minuts. Hauré de ser molt breu, però després tindrem temps pel debat. Intento que, en fi, suposo que crec que es comparteix correctament. Un segon. Ara sí, perfecte, Juli. Molt bé. Que sempre triga una miqueta. Sí, hi ha un retard. Bé, simplement el que vull compartir és l'estructura, no? Del que els hi parlaré en aquests 15 minuts, a raó de 5 minuts per bloc, no? Però jo crec que val la pena. Bé, jo no em centraré, és apassionant, no em centraré en com el dret es veu influït per una sèrie de moviments al nostre voltant. Podríem dir que estem en l'espírit dels temps. D'això no en parlaré, dedicaré 30 segons. Després em centraré en el que significa aquest canvi de paradigma i com tenim una responsabilitat, els juristes i els no juristes, però que treballem en l'administració o en el control de l'administració, en tecnificar
aquest dret a una bona administració a partir de la regulació. On està regulada la bona administració? Aquesta tecnificació passa per veure també què està dient la jurisprudència i els especialistes, ja ha avançat alguna cosa, estan dient que no estem davant d'una cosa més, sinó que estem davant d'una cosa important. Passaré a continuació a intentar avançar una mica en el que és i el que no és la bona administració. Jo crec que la bona administració no té ningú sentit si repeteix conceptes i idees que ja tenim en la nostra tradició jurídica i de gestió. Enriquiment injust, confiança legítima i altres. No? Però com veurem, la bona administració i aquesta idea que ja ha avançat la magistrada de diligència deguda o deguda cura ha introduït un element nou, almenys a la nostra cultura jurídica, i important, en la meva opinió. No? I finalment, més enllà de la retòrica, acabaré ja obrint pel debat quines conseqüències pràctiques s'estan extraient ja del dret a una bona administració i encara es podrien extreure moltes més. Jo veig aquí un programa de treball de tots plegats, del legislador, del poder executiu i també d'aquells mecanismes de control judicials, jo em centraré aquí, i no judicials, jo crec que també tenen una tasca important, en intentar precisar i fer operatiu aquest dret a una bona administració. Jo deixaré de compartir aquí, crec que he sortit correctament, i simplement ara el que faré és anar avançant una miqueta en aquestes idees. Bé, sobre... Jo els hi transmetia la idea de que el dret és un reflexe, clar, de la societat de l'època amb la qual interacciona, no? Jo no insistiré en la importància que històricament, des de fa molts segles, la necessitat, jo diria, quasi humana del bon govern i de la bona administració ha tingut en la literatura, en l'art, podríem anar des de la Grècia clàssica amb Soló fins a moments actuals, no? M'agradaria esmentar en aquest sentit, pel que els deia de l'espírit dels temps, una de les últimes obres, jo crec que és la darrera, de la filòsofa Victoria Camps, que ha publicat un llibre que s'anomena Tiempos de Cuidados, basat en la idea de l'ètica de la cura, que, en fi, tanta importància té i agafarà després de la pandèmia. I ella dedica una sèrie de pàgines a les virtuts dels servidors públics i entre aquestes virtuts esmenta la virtut de la diligència. I ella es pregunta, i és una mica escèptica, quin ha de ser aquí el paper del dret exactament. Jo sóc menys escèptic, jo crec que el dret no ho pot solucionar tot, però intentarem veure que el dret sí que pot contribuir a aquesta cura necessària en la societat del nostre temps. Però més enllà de les qüestions no jurídiques, a mi simplement m'agradaria recordar que el dret a una bona administració fa molts anys que està regulat arreu del món, a l'àmbit europeu i també a casa nostra. A l'àmbit, diríem, global, no? El que se'n diu el dret administratiu global, s'ha dit que és un dels principis o les idees fonamentals d'aquest dret administratiu global. La idea està en paraules idèntiques o en variacions, a drets administratius nacionals com els dels Estats Units, Mèxic, fins i tot la Constitució mexicana l'ha incorporat, Itàlia. Però a l'àmbit europeu, clar, recordaran probablement molts de vostès el poc conegut encara article 41 de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea que consagra el dret a una bona administració des de l'any 2000, i amb posterioritat ja, primer com a soft law i ara ja com a dret vinculant, no? Des de fa ja uns quants anys. No? Fa una declaració general, jo no ho reproduiré, ho tenen en la transparència que s'ha enviat, a l'article traduït al català, no, simplement els diré que estableix un concepte general, esmenta les paraules imparcial i equitativa, i té alguns exemples en particular del que pot significar aquest dret, però ho deixa obert i, com veurem, ha sigut la jurisprudència del Tribunal de Justícia que ha concretat i molt el que significa aquest dret. No? A casa nostra tenim l'Estatut d'Autonomia, article 30, també un article molt genèric que parla de, en fi, gestió dels afers per les administracions públiques o pels poders públics, d'una manera imparcial objectiva. També tenim, s'ha esmentat, l'article 22 de la Llei de Procediment Catalana, que al meu parer és una llei que no ha acabat, diríem, de copsar, potser podem parlar el que realment significa el dret a una bona administració. Aquí fa un llistat
l'article 22, de qüestions que ja són molt conegudes i les agrupa totes sota l'ombrel·la, diríem, del dret a una bona administració, però no ens aporta aquest article 22 res nou, en la meva opinió, ni avança, com es podria avançar, amb dir el que, per què serveix el dret a una bona administració, que és. No, també tenim la llei, s'ha esmentat per la directora abans en la presentació, la llei 19-2014 de transparència, accés a la informació i bon govern, i aquest és el marc jurídic genèric que tenim i que coneixem. A partir d'aquest marc jurídic, és la jurisprudència, sobretot, la que ha anat estirant, diríem, del fil. Torno a compartir res, una transparència, un moment, perquè vegin vostès... que l'estic compartint amb una miqueta de retard, suposo que arribarà. Bé, m'he quedat, clar, naturalment, no busco un segon. Tenen algunes sentències. Com veuen, accedeix molt del que digui un Tribunal Superior de Justícia, sent important, perquè el Tribunal Superior de Justícia, en els exemples que ens ha dit la magistrada i en d'altres, està utilitzant el dret a una bona administració. Ho tenen a baix, subratllat, algunes idees, un nou rol de l'administració. També tenim el Tribunal Suprem amb desenes i desenes de sentències, tribunal on extreu de la Constitució aquest principi, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. L'última vegada que les vam comptar, més de 300 sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea o fins i tot el Tribunal Europeu de Drets Humans. De tota aquesta jurisprudència, què podem extreure? Doncs podem extreure coses molt concretes. El que volem són coses concretes i, per tant, anem a concretar, no? I anem a extreure, intentar avançar amb aquests interrogants molt pertinents que es presentaven abans, no? Si aquest dret, o el que sigui, ara veurem, té o no força autònoma, valor propi, o simplement, en la línia de l'article 22 de la llei de procediment, és una paraula que sona bé i que li hem posat a un conjunt de principis i de drets que ja teníem davant i res nou sota el sol. No? Jo crec que no, estem davant d'una cosa nova. D'aquesta jurisprudència, i ara em remeto a les sentències del Tribunal Suprem, doncs estan dient que, per exemple, la manera com s'elabora un reglament és important, això enllaça amb el moviment de la Better Regulation i de la millora regulatòria, de tal manera que és possible anul·lar, declarar nul, com ha fet el Tribunal Suprem, un real decreto del govern estatal, atenció, un real decreto del govern estatal per vulneració d'un principi de bona regulació. Llei de procediment administratiu comú estatal, fill d'aquests principis de bona regulació de la idea de bona administració. O que també, en matèria de subvencions, és possible declarar il·legal un comportament administratiu, donat que hi ha una vinculació d'aquesta bona administració amb el dret a un procediment administratiu degut. O les qüestions de motivació, després hi tornarem, que jo crec que no hi hem extret tot el suc que es pot extreure. Hi ha moltes sentències que citen la motivació, però que la citen pràcticament com a obiter dicta, no? Jo crec que es pot extreure més conseqüències, no? O s'ha declarat concretament, en un cas molt específic, que abans d'iniciar un procediment en àmbit urbanístic és necessari declarar formalment la caducitat del procediment anterior, si no això viola el dret a una bona administració. O que en matèria de notificacions s'ha de desplegar una deguda diligència amb aquestes notificacions. O l'àmbit de la responsabilitat patrimonial, que és important complir estàndards de bona administració. Després en parlaré en relació amb les cartes de serveis. O que, atenció, no és possible dictar una providència de constrenyiment sobre el patrimoni si no s'ha contestat un recurs administratiu, perquè aquí hi ha un supòsit de silenci, que és una patologia administrativa, una manca de diligència administrativa, i per tant no és possible dictar la providència. O fins i tot, en l'àmbit de la revisió d'ofici d'actes administratius, la necessitat d'obrir un procediment de revisió si es donen determinades circumstàncies. Per tant, estem davant d'al·legacions molt concretes, amb demandes molt específiques, on es resolen amb aplicació d'aquesta idea de bona administració. Torno a sortir, ara ja pràcticament només utilitzaré una darrera transparència al final. Bé, què no és la bona administració? Jo crec que anirem pel mal camí si ens limitem a repetir
o a posar sota el nom de bona administració, jo sé que és un nom, diríem, que fa patxoca, que agrada, no? El bon govern, la bona governança, fins i tot en discursos no jurídics, no? A tothom, a qui no li agrada el bon govern, i la bona governança i la bona administració, que per cert, des de la meva perspectiva, són conceptes diferents, ara no hi entrarem, però en fi, jo em centraré en la bona administració, no? Jo crec que aquí no hi cap tot, que hem de convertir els juristes, com deia també professor García Enterría, que he esmentat abans, la modesta tasca dels juristes és convertir la metafísica en tècniques operatives, no? Deia en un conegut article sobre la lluita contra les immunitats del poder. Doncs jo farem un flac favor si simplement col·loquem a sota d'aquest pavelló coses que ja tenim. No és aquest el camí, em sembla, ho podem discutir, però tenim possibilitats llavors de precisar què significa la bona administració. La bona administració és el contrari de la mala administració. I la mala administració pot ser una mala administració per corrupció, que és un cas naturalment molt mediàtic i que, en fi, que crida molt l'atenció, però molt més sovint es produeix una mala administració per negligència. Llavors, la bona administració és una guia jurídica per evitar i controlar la mala administració. Sí, la corrupció, no l'hem d'amagar, però sobretot jo diria la mala administració negligent. Per tant, la bona administració significa que hem de passar de la lluita contra les immunitats del poder, considerar el dret i els drets dels ciutadans només com a límits de l'actuació administrativa, entendre, com diu l'exposició de motius, el preàmbul de la Llei Catalana de Transparència, passar a un altre estadi. Un altre estadi que permeti també al dret i als controladors de l'activitat administrativa i a la pròpia administració, quan actuï, guiar-se per una sèrie de paràmetres que ja tenim, que són precisos i que ara podrem veure molt breument. Una qüestió que significa o que aporta la bona administració és una idea revolucionària, jo crec que no ha calat excessivament, i és la idea de que la discrecionalitat no significa llibertat d'elecció entre indiferents jurídics. Quan l'administració pública, avui ens concentrem en el poder executiu, un altre dia també, de fet el centre ja ho ha fet, fa anys jo vaig coordinar la jornada, podríem parlar d'una bona administració de justícia, però avui parlem d'una bona administració del poder executiu. Quan el poder executiu disposa de discrecionalitat, el govern o l'administració, no pot fer qualsevol cosa de qualsevol manera. No té una llibertat d'elecció indiferent per al dret. Això alguna jurisprudència, una sentència del Tribunal Suprem ho està començant a assenyalar, la doctrina és unànime i no és val a dir això que estic dient. És realment un canvi important, malgrat encara es pugui veure en altres sentències i en treballs també des de la doctrina, insistir en aquesta llibertat, suposada llibertat d'elecció. Jo crec que amb el dret a una bona administració és possible exigir més que no violar normes i principis. Es pot exigir, a més, respectar el dret a una bona administració. Què és el dret a una bona administració? El dret a una bona administració, que és dret subjectiu a Catalunya i estableix obligacions jurídiques correlatives exigibles davant dels tribunals i davant d'altres òrgans no judicials, es pot considerar alhora també, i no ens ha d'estranyar, passa el mateix, ho ha dit el Tribunal Constitucional, amb la igualtat, es pot considerar alhora un principi general que al seu torn aixopluga diversos principis constitucionals, 9-3, racionalitat, 31, eficiència, economia, 103, eficàcia, objectivitat, coordinació. És un dret a Catalunya, subjectiu, és també un principi general i és també, si ho volem dir d'aquesta manera, un valor jurídic, com ho és, ha dit el Tribunal Constitucional, la proporcionalitat. I implica que els càrrecs i els empleats públics, en compliment de les seves obligacions jurídiques de bon govern i de bona administració, hagin de governar, hagin de gestionar d'una manera determinada. Abans que seria l'última, diríem,
transparència que compartiria, però compartiré potser una més, que és aquesta, crec que sí que s'està veient, no? Aquí tenen una mica el resum, eh? De tota la jurisprudència que tenim de fa molts anys, què ens està dient el dret a una bona administració? Bé, que hi ha una sèrie d'obligacions. Aquí tenen subratllat en negreta les idees, no? Algunes ja les he dit, altres s'afegeixen ara: diligència, absència de conflictes d'interessos, necessitat de reunir la informació necessària, tenir en compte factors rellevants, eliminar els factors irrellevants en la presa de la decisió i la motivació suficient i congruent amb la fonamentació que existeixi al expedient administratiu, no? Per tant, com els deia, sí que tenim aquí alguna cosa nova, al meu parer, alguna cosa interessant. Salto aquí. Ens està establint un estàndard de bona administració, ens està establint un concepte jurídic indeterminat. Què és la bona administració que citen les lleis? Un concepte jurídic indeterminat que caldrà determinar en cada cas. Quin és l'estàndard de diligència? Tenim diversos estàndards en el dret privat, no? Que els coneixem. Doncs hem de construir entre tots un estàndard de diligència deguda en l'àmbit públic, no? Jo proposo, aquest és un estàndard extret de la jurisprudència no espanyola d'un jutge, un jutge anomenat Hahn, ho va construir als anys 40 pel que feia la responsabilitat de les administracions públiques. Ara no parlem de responsabilitat, parlem de bona administració. I jo proposo, per precisar, per deixar-nos aquesta inseguretat, és discutible, però proposo jugar amb una equació similar a aquesta. Hi haurà bona administració si el cost de la mesura que ha d'adoptar l'administració, la que sigui, en qualsevol àmbit, és igual a la probabilitat de disminuir la mala administració multiplicada pel dany que causaria l'absència d'aquesta mesura de diligència de l'administració. Llavors, això hem d'anar cas per cas, evidentment, però això ens pot servir de guia, intueixo, sobre això. Bé, estic sobre el temps, demano només 2 minuts per, en primer lloc, dir que des de la perspectiva que estem avui analitzant, evidentment això ens porta al paper dels diferents poders respecte a la bona administració. Més enllà de la retòrica, hi ha tot aquí un programa per desenvolupar en els propers temps en matèria de bona administració. Només vull fer notar que en l'àmbit estatal estan actualment en tramitació, en fase de consulta prèvia, 3 avantprojectes de normes en matèria de temes vinculats amb la bona administració, en matèria de conflictes d'interessos, en matèria de grups de pressió i en matèria d'avaluació de polítiques públiques. Aquí a Catalunya jo crec que tenim una agenda, segurament, que si s'entoma caldria desenvolupar. Jo els he llistat aquí idees, no em puc detenir. Sí que vull fer notar que l'únic reglament que tenim de la Llei de Transparència, Accés a la Informació i Bon Govern no diu res sobre el bon govern i la bona administració. Només parla, desenvolupa parcialment la Llei de Transparència i Bon Govern, només transparència. Però jo crec que aquí seria necessari probablement desenvolupar, no? Hi ha diverses qüestions implicades, coses tan importants com la regulació de la professionalització dels alts càrrecs, l'OCDE ens ha cridat l'atenció, i coses tan concretes a l'àmbit del poder executiu com la necessitat de millorar la motivació. Hi ha una sentència molt recent del Tribunal Suprem de 13 de maig de 2021 sobre l'expedient administratiu. Jo crec que és una sentència important i que ens ve a dir que motivar no és només donar una explicació succinta, és molt més. Té a veure amb les relacions entre l'expedient administratiu, l'explicació que es dona i la decisió que es pren, i, a més, l'explicació ha de ser de qualitat i comprensible pel ciutadà. Jo crec que aquí ens està donant moltes pistes sobre quin suc li podem treure el dret a una bona administració aplicat amb la motivació. Bé, acabo amb la darrera idea, no? Sobre el control jurídic, ara vindran altres companys que en parlaran, jo no insistiré. Tenim aquí l'Oficina Antifrau de Catalunya, el síndic de Greuges. Els ombudsmen estan fent una feina important, també els ombudsmen locals, amb la idea de la bona administració, però hi ha altres entitats
que aquí també tenen un paper a jugar, com pot ser la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública. El problema és que la Llei de Transparència no li dona competències en matèria de supervisió dels temes de bon govern i bona administració, a diferència de la llei estatal que sí li dona al Consejo de Transparencia, Acceso a la Información y Buen Gobierno, ¿no? També la Sindicatura de Comptes, aquí té un paper, el Tribunal de Comptes ha dit coses sobre la diligència dels cabdals públics, o altres òrgans consultius que encara estan dient coses ja, però jo crec que, sens dubte, podran dir més coses com el Consejo de Estado o la Comissió Jurídica Assessora. Anem a l'àmbit judicial i tanco, de tot el que he dit, tanco aquí. Jo em centraré en el contenciós, però a l'àmbit penal, aquí també hi ha un camí a recórrer. Simplement deixo aquí una sentència de desembre del 2008, on parlant dels béns jurídics protegits pel Codi Penal es fa un esment del dret a una bona administració. Jo no m'aturaré ara, això ens portaria molt lluny. Aquesta és la meva darrera transparència. Què crec jo que es podria impulsar en aquesta matèria des de l'àmbit del control judicial? Tenen reproduïda aquí l'exposició de motius de la Llei de la Jurisdicció Contenciosa Administrativa de 1956, on deia que controlar judicialment a l'administració ajudava a la bona i recta administració. Jo crec que aquesta és la idea. Jo crec que si entenem que la discrecionalitat ja no és una llibertat d'elecció entre indiferents jurídics, si entenem el contingut de les obligacions jurídiques de la bona administració, a partir d'aquí, al meu parer, la jurisdicció contenciosa, que ja ho està fent, pot continuar avançant en temes diversos. En breu tindrem una transposició de la directiva sobre denúncies, els whistleblowers. Jo crec que aquí, com ja ho està fent la jurisprudència, el control judicial de la curosa consideració de les denúncies serà important. En matèria de legitimació, pensin un moment, si existeix un autèntic dret subjectiu a la bona administració, com influeix això en la legitimació de l'article 19 de la Llei de la Jurisdicció Contenciosa Administrativa? És més, en el futur, com s'han plantejat alguns autors, es podria intentar pensar, com han fet altres països, Itàlia, Colòmbia, amb una acció pública que protegeix el dret a una bona administració. Qui ha d'aprovar la bona administració? L'autotutela declarativa de què gaudeix l'administració li dona una presumpció de que està dins de la bona administració? Jo crec que la resposta és que no. Ho ha d'aprovar la bona administració. Què passa amb la jurisprudència que confon els vicis formals amb els procedimentals? Com és que estem dient que un vici procedimental, ho he dit abans, la diligència deguda en connectar la motivació amb l'expedient, amb la decisió, estem dient que és un vici formal? És realment un vici formal? La jurisprudència comença a qüestionar aquesta qüestió. Estem parlant d'un vici formal de l'article 48.2 de la Llei de Procediment Administratiu Comú, realment, quan hi ha un problema de bona administració? O realment ho hauríem de reconduir al 48.1, violació de l'ordenament jurídic, com a mínim? En fi, mesures cautelars. Bé, el fumus boni iuris, com jugaria llavors l'apreciació que no ha hagut una diligència deguda per part de l'administració? Responsabilitat patrimonial. Qui ha d'aprovar l'estàndard de bona administració? A Catalunya les cartes de serveis són d'aprovació obligatòria des de fa anys. I aquí hi ha un dèficit del qual podem discutir abans. Què passa si hi ha un conflicte i l'administració no ha aprovat, com hauria d'haver fet, la carta de serveis establint estàndards? Podem presumir llavors, si l'administració no aconsegueix explicar quin estàndard ha explicat que hi ha hagut una mala administració? En fi, jo crec que hi ha moltíssimes qüestions, ho deixaré aquí. Hi ha una qüestió important, el tema de la mediació. Jo crec que aquí hi ha una qüestió important. I acabo amb l'abast de les pretensions. L'abast de les pretensions. Ho dic també per les persones que hagin de litigar contra decisions de l'administració, no? Què podem fer amb el dret a una bona administració? L'article 30 de la Llei de la Jurisdicció diu que es pot pretendre el reconeixement d'una situació jurídica individualitzada. El dret a una bona administració és una situació jurídica individualitzada. I diu, i aquesta frase em sembla important, l'adopció de les mesures adequades per al ple restabliment d'aquesta situació jurídica individualitzada. I això té molt sentit amb el que podríem anomenar la mala administració sistèmica. La mala administració sistèmica. Què vol dir la mala administració sistèmica?
acabaré amb una anècdota. A mi m'han posat una multa, la Generalitat de Catalunya, per saltar-me un topall de velocitat. Molt bé, jo ho respecto, i ho han fet a través d'un radar. Fantàstic. Però sistemàticament, en la imposició de multes que fa la Generalitat de Catalunya, no està aplicant els límits d'error que la normativa imposa als radars. I no m'ho està fent a mi, m'ho està fent a centenars, milers de conciutadans. Jo he impugnat la sanció. Però el problema no és una mala administració només meva, d'una manca de diligència, d'incloure, etc etc. Aquest problema afecta centenars i milers de conciutadans. És una mala administració sistèmica. Com podem protegir a la ciutadania de la mala administració sistèmica? Ho poden fer els jutges a través de l'article 30? Jo ho deixaria aquí. Demano perdó per haver-me excedit en uns minuts i agraeixo, en fi, la paciència. Gràcies. Al revés, Juli, moltíssimes gràcies per l'exposició. T'has cenyit el temps, o sigui que en aquest cas cap problema. Pel xat, molts de vosaltres esteu demanant la presentació i esteu demanant documentació. Us ho dic i us ho torno a dir. No patiu. En els propers dies, la documentació que ens donguin els docents us la farem arribar al correu electrònic que heu donat a la vostra inscripció. No cal que poseu el vostre correu aquí al xat, sinó que nosaltres ja tenim d'alguna manera controlats, o sigui, per les inscripcions ja sabem i us la trametrem. Si us sembla, seguim amb les exposicions. A continuació, en Joan Xirau Serra, director adjunt de l'Oficina Antifrau, ens parlarà sobre bona administració, compliance i deure de diligència. Quan vulguis, Joan. No m'hi puc estar de dir que és un plaer, perquè el Joan va estar director del centre durant molts anys i em costa molt encara ara ubicar-lo en un altre lloc. Disculpeu, sé que no es fa, però no he comptat fins a tres. Ja està, Joan. Moltes gràcies, Cinta, i moltes gràcies al centre per convidar-me en aquesta sessió. Sempre és un plaer tornar, perquè jo personalment tinc un record molt, molt, molt agradable dels anys que vaig estar dirigint el centre d'estudis i la feina que vam fent aquí. Jo li hagués donat 5 o 10 minuts més a en Juli perquè realment era molt interessant i hauré de canviar fins i tot alguna de les qüestions que jo volia plantejar perquè ell ha comentat segurament amb més coneixement que jo alguns aspectes. La meva intervenció vol tenir un caràcter més aviat exploratori, de presentar elements de debat per aclarir-nos amb tots aquests aspectes que ja ha presentat també la Montserraga. Fins a quin punt la bona administració és o no un element autònom que, en si mateix, o un tema que a mi em preocupa molt especialment és aquest element de la posició proactiva, d'aquest deure de diligència que ha de tenir l'administració en aplicació del principi de bona administració. Quan la Montse plantejava una pregunta, deia, potser podríem haver actuat d'una altra manera, aquesta pregunta que es fa l'administració. Jo fins i tot, si em permets, Montse, corregiria i diria, hauríem d'haver actuat d'una altra manera. Tenim un deure d'actuació d'una altra manera que implica una major proactivitat. I de l'exposició del Juli Ponce em quedo quasi amb la part final, que és la mala administració sistèmica. Jo no sóc estrictament un jurista, jo la meva experiència professional ha estat més aviat directiva, he ocupat diversos llocs de responsabilitat a les administracions i tendeixo a veure, a intentar analitzar els problemes des de la posició dels directius, des de la posició dels gestors públics, de les persones que tenen la responsabilitat, d'alguna manera, de que les coses funcionin en el seu conjunt. I en aquest sentit és com jo he plantejat la intervenció d'avui. Perquè veig que si anem de cas concret en cas concret, podem obtenir bones actuacions jurisdiccionals en termes d'aplicació de la bona administració, però no sé si com a principi, que, com deia en Juli, impacta directament en la gestió pública, impacta en la gestió de l'administració, l'aconseguiríem. Per tant,
Jo penso que hem d'insistir més en aquesta visió de principi i en la bona administració, entenent-la com el dret a una administració ben administrada. No? Aquí jo crec que també tenim un cert embolic amb la traducció originària del concepte, bona administració, administració bona, però a mi m'agradaria reafirmar la idea que el principi de bona administració ens dona el dret a tenir una administració ben administrada, ben gestionada, el dret al bon funcionament de l'administració. Des del punt de vista de l'oficina antifrau, això nosaltres intentem resoldre-ho, intentem proposar-ho sota el paradigma del que en diem la integritat institucional. Jo no penso que sigui estrictament aplicable al paradigma de la integritat institucional el que avui estem comentant, perquè té alguns elements, això que en diríem, però en Juli jo crec que tindríem un debat interessant d'això. El paradigma d'integritat institucional té alguns elements de soft law que tenen un encaix jurisdiccional difícil, no? Però jo crec que sí que exemplifica un model d'intervenció que tendeix a la bona administració. A la bona administració, lògicament, des del punt de vista de l'Oficina Antifrau, i és a la prevenció d'irregularitats i corrupció, en la qual es pretén l'alineament de l'activitat d'una institució a partir dels seus valors i principis que assegurin el compliment de les actuacions d'interès generals pels quals ha estat creada aquesta institució. Per tant, es vol un alineament complet, equilibrat de tota l'actuació de la institució. Llavors, en aquest sentit, es parlen de tres elements bàsics, que són la cultura ètica organitzativa i, per tant, un lideratge ètic i organitzatiu important, defensant, explicitant i defensant aquests principis i valors. Es parla com a segona columna d'una gestió pública professional. Per tant, estem parlant d'eficiència, estem parlant de legalitat, però també estem parlant de polítiques de recursos humans ben dissenyades i ben executades. Estem parlant de tots aquests elements més propis del management gestionats des d'una òptica professional. I després estem parlant de mesures de control. Estem parlant, com a tercer element, de la prevenció de riscos per evitar irregularitats i de l'establiment de mecanismes de resposta. Aquest seria, per dir-ho així, una visió d'una institució que actua amb integritat i una institució que actua amb integritat s'acosta al paradigma de la bona administració. No obstant, ja els he comentat que penso que aquesta aproximació potser té alguna dificultat en fer-ne una translació jurisdiccional, perquè no té estrictament una base normativa. Per tant, hauríem d'intentar trobar elements que tinguessin un encaix normatiu més sòlid per poder-los portar cap a l'àmbit jurisdiccional. Per tant, hi hauria una segona aproximació a aquesta visió integral, a aquesta visió sistèmica de la bona administració, que seria una reflexió a partir del que en diríem la gestió pública, el public management, etc. I aquí ens trobaríem amb una, jo crec, amb una paradoxa, que és que la construcció jurisdiccional, i no hi havia cap altre remei, de la bona administració, és una construcció que es basa en el cas a cas, en el qual hi ha una sèrie, deia en Juli, prop de 300 sentències, però que és difícil traslladar per aquesta mateixa segmentació cas a cas, el cas concret, en un model organitzatiu estàndard. No? Perquè segurament aquí, si agaféssim un grup de 10 o 15 directius públics amb experiència i els hi preguntéssim què pensen ells que són les mesures adequades per portar endavant o per consolidar administracions públiques respectuoses amb el principi de bona administració, aquests directius públics, aquests gestors públics, segurament ens parlarien de coses com pot ser l'adequada definició dels processos de treball i eines d'administració electrònica,
disposar de personal suficient, ben format i motivat. Per tant, ens parlarien de polítiques de recursos humans, ens parlarien de mecanismes de definició d'objectius i avaluació de resultats, ens parlarien de l'adequada comunicació interna, etcètera, etcètera. Ens parlarien del que són les eines clàssiques de gestió pública, de public management, i la seva adequada implementació i seguiment. I possiblement cap d'ells faria un plantejament del tipus, només, per dir-ho així, resumit en una frase, això només es pot assegurar, només es pot assegurar a través del cas a cas, del seguiment a cas a cas. La gestió pública es planteja la solució als problemes de bona administració a partir de les polítiques globals que es posen en marxa en una organització determinada, en una administració determinada. Jo ja sé que és una obvietat, però insisteixo que el problema de l'enfoc cas a cas ens pot portar, o ens porta, segons com, a una visió reduccionista del principi de bona administració, en la qual reduïm quasi, i això potser és una mica caricatura, però reduïm quasi el principi de bona administració a una anàlisi dels vicis de l'expedient, no? Aquesta visió reduccionista, que segons com ja tindríem, diguéssim, un reconeixement, una protecció per part d'altres normatives. Certament reforça la protecció, el principi de bona administració, però crec que hem d'anar una mica més enllà. I jo crec que l'element important en la reflexió sobre bona administració és el deure de diligència. Que, a més, no ens ve de la normativa, no està explicitat en l'article 41 de la Carta de Drets Fonamentals, no està explicitat tampoc en la formulació que fa l'Estatut, no està explicitat en l'article 57, em sembla que és, de la Llei de Transparència Nostra, però, en canvi, jurisdiccionalment està present a moltes sentències, no? Aquest raonament de que existeix un deure de diligència. I en aquí afegiria, i és el que vull plantejar, és fins a quin punt aquest deure de diligència existeix també en la, o té una dimensió sistèmica, per utilitzar paraules d'en Juli, no? Hi ha una obligació per part de l'administració de tenir els serveis adequadament organitzats. Doncs no sé com això es pot traslladar jurisdiccionalment, això requeriria alguna sessió més, però, si em permeteu, apuntar algunes pistes, perquè crec que és un tema molt, molt interrelacionat. I perquè, en definitiva, i amb això torno al tema d'integritat, al plantejament, si no removem els models organitzatius, si no els principis organitzatius de la pròpia administració, difícilment aconseguirem una administració dissenyada i que sistemàticament respecti el deure de bona administració. Doncs, per donar algunes pistes de per on poden anar algunes reflexions jurisdiccionals, que jo crec que en Juli aquesta ja l'ha explicat una mica, que és analitzar el deure de diligència com una obligació directiva exigible. Fins a quin punt els directius, els alts càrrecs de l'administració, tenen el deure de tenir les seves organitzacions administratives dissenyades amb la voluntat de donar compliment a aquest principi de proactivitat, de diligència que exigeix el principi de bona administració, no? Aquí, a banda de tota la sustentació constitucional, article 103, principi d'eficàcia, etcètera, etcètera, trobaríem l'article 26.2 de la Llei de Transparència Estatal, els principis de buen gobierno, que diu que els càrrecs actuaran con la diligencia debida en el cumplimiento de sus obligaciones y fomentarán la calidad de la prestación de los servicios públicos. Alguna referència a l'article 55 de la Llei
Catalana de Transparència, o l'article 109 bis del text refós de funció pública també ens dona alguna pista sobre aquest deure de diligència. No obstant, entenc que hi ha una certa dificultat amb extreure alguna cosa més, perquè com a mínim jo no l'he sabut trobar i potser del debat podem trobar alguna cosa més. Un segon element que crec que pot ser interessant des del punt de vista jurisdiccional és un que és a mi m'interessa especialment, que és la valoració jurisdiccional de l'adequació organitzativa. És a dir, fins a quin punt jurisdiccionalment es pot emetre una opinió sobre la bondat funcional d'una organització, sobre la seva idoneïtat. Això potser en la jurisdicció contenciosa és una novetat, però és evident que hi ha altres jurisdiccions que estan fent operacions d'aquest tipus. La jurisdicció mercantil, a través de l'article 225 i 226 de la Llei de Societats de Capital, quan precisament en l'article 225 es parla del deber de diligència dels directius de les societats de capital i es parla de l'ordenado empresario, hi ha tota una reflexió sobre aquesta idoneïtat de l'organització. Per mi, l'exemple més interessant, i potser també és per proximitat en l'actualitat a les feines que estem fent des de l'oficina antifrau, és tot el que fa referència a la compliance penal. I faig una explicació ràpida que podem comentar. Com saben vostès, l'article 31 bis del Codi Penal, en referència a la responsabilitat penal de les persones jurídiques, estableix una excepció en aquesta responsabilitat penal de les persones jurídiques quan expliquen el 31 bis que l'òrgan estarà exempt d'aquesta responsabilitat penal, tot i la comissió d'un delicte, quan el órgano de administración ha adoptado y ejecutado con eficacia antes de la comisión del delito modelos de organización y gestión que incluyan medidas de vigilancia, control, etc. Per tant, a partir d'una valoració jurisdiccional de la idoneïtat o no idoneïtat d'una determinada organització, hi pot haver una major intensitat en la responsabilitat que estableix la jurisdicció. I llavors, en aquest sentit, jo també els recomanaria una lectura de la circular 1/2016 de la Fiscalia General de l'Estat, que és una circular treballada, una circular que té 30 fulls, que, de fet, fa una reflexió important sobre com un òrgan jurisdiccional pot valorar la idoneïtat d'una organització. A més, ho fa, és interessant perquè ho fa una mica amb una, si em permeten l'expressió, una certa queixa. Perquè parlen de, a partir d'aquesta valoració d'idoneïtat, diu, el objeto del proceso penal se extiende ahora también y de manera especial a valorar la idoneïtat del programa de cumplimiento adoptado por la corporación. De dir, escolta'm, ara, a més, ens fan, a la jurisdicció penal, ens fan valorar la idoneïtat de determinades mesures organitzatives. I fins i tot, una mica més endavant, indica que potser hagués tingut que estar la jurisdicció mercantil la que s'hagués tingut que ocupar d'aquesta valoració. Però per el que estem tractant avui, i Cinta, no sé com vaig de temps... Vas bé, Joan, vas bé. M'agrada l'apartat... A mi m'ha agradat especialment l'apartat 5 de la circular de la Fiscalia, perquè quan parla de les pautes exegètiques, que ho diu literalment, diu aquesta circular estableix unes pautes exegètiques, a partir d'això fa una translació als conceptes de management interessantíssima. No? Perquè, per exemple, una de les pautes exegètiques parla del compromís corporatiu. No? Compromís corporatiu
és d'aquestes coses que se'n parla a les escoles de negoci. Normalment no se'n parla a la jurisdicció. Llavors diu que en la valoració jurisdiccional s'ha de veure la importància que té el model de compliment, l'organització del compliment, en la decisió dels empleats. I diu, aquest criteri, este criterio general presidirá la interpretación de los señores fiscales de los modelos de organización y gestión para determinar si más allá de su conformidad formal con las condiciones y requisitos que establece el precepto, expresan un compromiso corporativo. O sigui, el jutge penal s'ha de pronunciar, o com a mínim d'entrada el fiscal, li plantejarà una valoració sobre el compromís corporatiu que hi ha darrere de determinades decisions organitzatives. Igualment, parla, per exemple, de les certificacions. No? De dir, escolta, més important que una organització tingui unes certificacions per demostrar, siguin unes ISO, siguin unes certificacions, una d'aquestes que et demostren la bondat organitzativa, diu, bueno, en modo alguno acreditan la eficacia del programa ni sustituyen la valoración que de manera exclusiva compete a l'òrgan judicial. En l'apartat E ens parlen, per exemple, del compromís dels alts directius. I parlen de cualquier programa eficaz depende del inequívoco compromiso y apoyo de la alta dirección de la compañía. El comportamiento e implicación del Consejo de Administración y de los principales ejecutivos son claves. Per tant, ens parlen compromís de l'alta direcció. Un altre que parla, per exemple, de la selecció de directius i empleats. Diu, la millor via de prevenció d'irregularitats és l'adequada selecció de directius i empleats. Diu, en la seva valoració que facin els fiscals per la seva presentació jurisdiccional, deberán valorar de manera especial los modelos de organización y control de la compañía que establezcan altos estándares éticos en la contratación y promoción de directivos y empleados y su aplicación en el caso concreto. Per tant, una cura en la política de recursos humans. Hi ha altres com serien els sistemes de control i supervisió que actuïn eficaçment, el tractament dels precedents, és a dir, com ha actuat la companyia en anàlisi de precedents i com ha actuat post. Bueno, és a dir, hi ha una valoració jurisdiccional de la bondat organitzativa, de la idoneïtat organitzativa, d'aquella organització que ha comès una irregularitat. Perquè, en definitiva, això es fa si ha existit una irregularitat per valorar si en el context en el qual s'ha fet la irregularitat i si hi ha responsabilitat o no de la pròpia empresa. Però jo, aviam, segurament la translació automàtica d'aquest model d'actuació a la jurisdicció contenciosa no és possible, però sí que ens dona alguna pista de com, juntament amb la valoració del cas concret, es pot fer una valoració de context que porti elements interessants. I jo crec que també és significatiu, i agafant també alguna reflexió d'en Juli, com això només es pot fer a partir de definir d'alguna manera uns estàndards. No? I aquí el que intenta la circular de la Fiscalia és definir uns estàndards que ens n'anem als estàndards, per dir-ho així, ordinaris de gestió pública. Si vostès agafen un manual de gestió pública, la meitat del que hem comentat segurament sortiran allà. Per tant, hi ha altres jurisdiccions que també, d'alguna manera, intenten valorar la bona o mala administració sistèmica i això pot ser una referència. I hi ha com a tercera i última pista, i aquesta és un dubte que jo me'n recordo quan vam parlar en la sessió de presentació, jo vaig tenir un temps, una certa responsabilitat en la Generalitat en l'àmbit que feia les cartes de servei. Ara hi ha hagut un canvi ràpid normatiu en l'article 59 de la Llei de Transparència,
que bueno, ha canviat algun element d'allà. Però el tercer element de reflexió, i en aquí sí que tinc una desorientació important, però crec que val la pena comentar-ho, és la proximitat entre el concepte de qualitat i el concepte de bona administració. Que és una proximitat que no me la invento jo, que en els textos normatius hi és, en l'article 30 de l'Estatut d'Autonomia, en el primer apartat, parla totes les persones tenen dret a accedir en condicions d'igualtat als serveis públics i als serveis econòmics, les administracions públiques han de fixar les condicions d'accés i els estàndards de qualitat. En el punt 1 de l'article 30 parla d'estàndards de qualitat. És cert que la bona administració se'n refereix en el 2, però estan sempre, o com a mínim en la normativa catalana, sempre hi ha una aproximació, per dir-ho així, per parelles, no? On parla de bona administració, si busques relativament a prop, hi ha els temes de qualitat. Ens trobaríem també un exemple semblant a la llei de transparència catalana, que el capítol 2 de la llei de transparència es diu exactament dret a una bona administració i a uns serveis públics de qualitat. Per tant, també apareix aquesta parella, de fet, que és bona administració i qualitat. Hi ha algun exemple més, hi ha una llei gallega del 2015 que em sembla que es diu de bona administració i qualitat, una cosa d'aquesta. Hi ha en el títol de la pròpia llei, espera que crec que la tinc aquí. Sí, llei 1/2015, 10 d'abril, de garantia de la qualitat de los servicios públicos i de la bona administració. Per tant, qualitat i bona administració sembla que van molt, molt a prop. Per què crec que és important? Perquè de la qualitat coneixem què és. La qualitat està, el debat sobre qualitat i la qualitat dels serveis públics i les polítiques de qualitat estan presents en la reflexió sobre gestió pública des de fa, aquí a Espanya, doncs, tranquil·lament fa 30 anys, en el conjunt de serveis públics potser fa 40 o 40 i tants anys, no? Perquè com quasi tot ens ve com quasi tot amb gestió pública nova, ens ve més aviat de models anglosaxons, estrangers, que aquí hem d'adaptar. I després hi ha algunes formulacions molt concretes, des de les ISO o el model FQM, que és una importació de sector privat, o el model CAF, que és un model europeu de qualitat a les administracions públiques, o el model EBAM, que és un model que ha desenvolupat l'Administració General de l'Estat sobre aplicació de qualitat en les administracions públiques. Altres elements, les polítiques de millora contínua, el cercle de Deming, tota la reflexió sobre cartes de servei. Per tant, la qualitat o les polítiques de qualitat és un element que ens permet també molts estàndards de valoració, perquè podem anar a referents, podem trobar manuals, podem trobar regles, podem trobar reflexions doctrinals sobre com funciona la qualitat a l'administració. I també jo crec que seria interessant o seria important, i amb això no puc, no sé anar més enllà, d'entendre per què qualitat i bona administració tenen aquesta apariència de parella de fet que no acaba d'anar en el mateix, que no acaben d'anar alhora. Bé, acabo ja aquí insistint en que jo crec que un dels elements importants de reflexió hauria de ser l'impacte, l'extensió del principi o el deure de diligència en l'aspecte sistèmic. Si no,
l'eix central dels pronunciaments judicials seguiria sent l'expedient. I no entrarem en tots els temes aquests de bona administració en sentit més ampli. Insistir de que, amb la necessitat de que aquesta visió global ens les aporten determinats paradigmes. Un paradigma és el paradigma d'integritat, que si voleu després en parlem més, que és important, que està més orientat en la seva reflexió prèvia a la prevenció i detecció d'irregularitats en l'organització, però després també tenim tots els models derivats del discurs de gestió pública que poden ser importants per implantar la bona administració. Res més per la meva part. Jo crec que en el debat podem acabar de definir millor algun d'aquests elements. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan, per la teva exposició i donem pas en Jaume Saura, que el Jaume és adjunt general al síndic de Greuges, i al Jaume el que li vam demanar és que ens parlés dels dubtes i qüestions plantejades per la ciutadania. Jaume, quan vulguis tens la paraula. Moltes gràcies, Cinta, i gràcies al centre per la invitació a participar. La veritat és que intentaré ser breu, més que res perquè ja falta poc temps i el debat crec que serà interessant. I, a més, s'ha dit bona part del que es volia plantejar en aquesta sessió, tant a nivell macro, conceptual, de l'abast del principi del dret a la bona administració, com en casos més concrets. Jo em centraré sobretot en casos concrets, com deia la Cinta, però és que vull fer una reflexió general, una mica per justificar la meva presència aquí i la de molts companys i companyes de sindicatures locals que he vist en la llista d'assistents, per dir que precisament la funció de l'ombudsman, la raó de ser de l'ombudsman, en primer lloc, és vigilar la bona administració, lluitar contra la mala administració, en uns termes que es formulaven, aquesta terminologia, molt abans que això tingués una traslació jurídica en sentit del que estem plantejant en aquesta sessió, és a dir, una concreció prou precisa com per provocar la nul·litat d'un acte administratiu o la determinació que cal revisar determinada procediment o inclús ordenança, etcètera, etcètera. És a dir, un concepte ampli, que és el que maneguem als ombudsman, de, dintre de la legalitat, fer les coses ben fetes, o fer les coses el millor possible. Malauradament, ens trobem amb el nostre dia a dia amb què ni tan sols l'administració compleix la legalitat. I, per tant, sovint hem de parlar, o parlem de bona administració, sense donar aquest to tan precís o tan rigorós, perquè, a banda de no fer les coses el millor possible, és que, a més, s'estan infringint obligacions específiques de l'administració i, per tant, drets de la ciutadania. Què vol dir que això, que totes aquestes vulneracions d'obligacions generen un acte administratiu nul o anul·lable? No sempre. Per tant, inclús en aquests casos en què no es respecta les obligacions per a l'administració, no sempre podem parlar d'un acte nul o anul·lable, però sí d'un comportament de l'administració que no és correcte ni tan sols legalment. S'ha esmentat abans la llei de transparència, accés a la informació, i el doctor Ponce ho sap perfectament perquè ha col·laborat amb el síndic amb els informes que fem anualment. Una de les activitats que fem com a síndic per verificar el compliment de la llei de transparència, en aquest cas de l'accés a la informació pública, és el test del ciutadà ocult. Fem un senyor, una senyora, un nom real, fa una pregunta a 300 administracions locals, Generalitat i altres organismes obligats a respondre als terminis que marca la llei. Preguntes senzilles, que no requereixen cap elaboració, que estan en el marc del que s'ha de respondre. Doncs bé, hem millorat, hem passat d'un 35% de no respostes a l'últims anys, a l'últim any que hem tancat, el 25%. Si tenim en compte que les administracions estan dient que al voltant de cada any hi ha al voltant de 12.000 accessos a la informació, estem dient que amb aquest test, amb aquesta mostra que fem nosaltres, unes 4.000
peticions que fa la ciutadania a l'administració no es responen. I no passa res, perquè la gent no coneix la CAIP, s'ha parlat abans de la Comissió de Garanties de la Informació, no es coneix, o sigui, accedeix amb molta menys freqüència del que caldria, i això queda absolutament impune. Això és mala administració. És una administració, però no il·legal, però que tampoc genera cap conseqüència jurídica específica perquè tampoc tenim aquestes eines. No? S'ha parlat de qualitat. El Joan n'ha parlat no només de les cartes de servei, que també n'ha parlat en Juli, també qualitat normativa. La llei de transparència obliga a avaluar ex ante i ex post la qualitat de les normes que s'elaboren. La Generalitat té un òrgan que s'encarrega d'això per les normes de la Generalitat, però no els ajuntaments. I és veritat que la majoria d'ajuntaments, llevat els 5-10 més grans de Catalunya, no tenen la capacitat per crear aquest òrgan autònom. Però sí que hi ha diputacions, hi ha la pròpia Generalitat que hauria de donar-hi suport. I això és bona administració. Fer les normes ben fetes, avaluar abans de fer-les i després, un cop fetes, avaluar si estan funcionant, si estan produint els resultats que es desitgen, això és bona administració. Tenir cartes de servei és una obligació, ho ha dit en Juli, és una obligació. Però no, una obligació que ha de ser, a més, amb rang normatiu. Ja no és una carta, no és un document de bona fe de l'administració, que intentarem fer-ho amb aquests terminis, intentarem fer-ho amb aquesta qualitat, sinó ha de tenir rang normatiu. No s'està complint. Pot tenir això conseqüència jurídica? En Juli, m'ha agradat molt la punt que has fet, que potser sí. És que potser no tenir la carta de serveis quan és obligatòria i, a més, donar un mal servei, potser sí que hauria de començar a tenir efectes jurídics en el sentit de que aquests actes siguin, o que hi hagi una presumpció de que s'ha fet malament les coses i per tant, anul·lar l'acte. No? Nosaltres aquí a Cal Síndic vam elaborar fa ja molts anys un document que és el Codi de Bones Pràctiques Administratives, la versió que tenim penjada és del 2009, després l'hem actualitzat internament, però no l'hem publicat. Ja estem fent una última actualització que farem pública, espero que el mes de juliol, i aleshores aquesta sí que espero enviar-vos les... Està al despatx. Enviar-vos als membres d'aquest, els ponents i els participants en aquest acte, un document que el que fa és intentar concretar aquest principi o dret a la bona administració. És veritat, és un, a partir de les pròpies recomanacions que ha fet a la institució del síndic al llarg dels anys. És un document de mínims, vol ser un document de mínims, no? però sí que, i sí que hi ha coses que són molt bàsiques. I es torna a repetir el deure de motivació, es torna a repetir la resposta expressa, es torna a repetir el compliment dels terminis, són coses que ja estan a la legalitat, com s'ha dit, no? Com ja ha dit el Juli, no hem de reiterar el que ja hi ha. Però és que moltes vegades és que estem en situacions d'exigència del més bàsic. No? I sí que, de vegades, en la nostra experiència i en la formulació que fem en aquestes recomanacions, el principi de bona administració, quan no té una força autònoma, que posaré un cas en què hem recomanat exclusivament o principalment en base al principi de bona administració, sí que a vegades pot servir com a cohesionador, com a lligam d'obligacions que hi ha existents, que potser per si mateixes no, el seu incompliment, la seva, no tenen la força suficient com per proposar, recomanar, en el cas nostre com a síndic, una nul·litat d'un acte, una revisió d'un acte, però sí que cosides amb el principi de bona administració, amb el dret a la bona administració, podem recomanar i recomanem a l'administració que revisi un acte. No? És a dir, quan els principis del codi parla d'igualtat i no discriminació, proporcionalitat, absència d'abús de poder, imparcialitat, motivació, resposta expressa, el que he dit. No? Després hi ha alguns altres que són menys tangibles, claredat, cortesia i bon tracte. Això ens trobem molt sovint amb actuacions de la policia, de les policies, Generalitat, Mossos o policies locals, una gran queixa dels ciutadans i mira, m'han posat una multa i tenen raó, però és que aquest tracte xulesc, prepotent, no? Clar, això com ho demostra? No? És complicat. Però, evidentment, és mala administració, tractar malament a la gent. No? I a partir d'aquí, com deia, es fan propostes, es fan recomanacions, algunes de les quals, des del meu punt de vista, tenen una formulació encara massa genèrica. L'administració ha de redactar les comunicacions de forma clara, no? Amb un llenguatge entenedor. Bé, estem tots d'acord, però en quin moment
el llenguatge és prou críptic, prou no entenedor, per dir, escolta, aquest acte és nul, perquè no s'entén, no? Bueno, al principi estem tots d'acord, el cas concret és més difícil de posar la frontera, no? En el Codi de Bones Pràctiques trobareu, en canvi, algunes qüestions molt més concretes. Aquí hi ha algunes on estan redactats en aquests termes generals, però m'ha fet gràcia l'exemple que ha posat la Montse en relació a la tresoreria de la Seguretat Social, perquè tenim una recomanació que és la devolució de l'import d'una subvenció per incompliment dels requisits en un determinat termini hauria de ser proporcional al temps en què el beneficiari va deixar de complir els requisits. Tu tens una beca per 12 mesos, la beca d'estudis, i resulta que durant els últims 2 mesos el teu salari el teu, ha superat els barems, no sé què, no te la poden treure sencera. I està passant. Bueno, això sí que és un criteri, per exemple, que podria, des del punt de vista del síndic, generar una recomanació a l'administració per modificar una resolució en el sentit d'anul·lar per complert una beca, per posar un exemple, no? O una altra cosa que havíem fet fa molts anys i que finalment va haver de ser el Suprem el que ens donés la raó a nosaltres i a moltes entitats, no? El tema dels menors, les proves d'edat dels menors amb les proves òssies. Nosaltres teníem dit i redit que l'administració ha de reconèixer la validesa dels passaports i els documents d'identitat mentre les persones migrants, mentre no hi hagi una impugnació. I que per tant, si tenen un document d'identitat aparentment vàlid, no té per què fer-se una prova òssia. I si fa una prova òssia, s'ha de reconèixer el marge d'error. No pot ser que per una prova òssia doni 18 anys i 3 dies, automàticament es considera una persona que té un document d'identitat com a menor i que afirma ser menor, doncs se li consideri major d'edat i se l'expulsi o no entri dintre el sistema de protecció. El que ha dit el Juli del seu cas particular de les multes, ho estem dient reiteradament, efectivament, no s'estan aplicant els marges d'error dels radars. Per tant, és un tema de mala administració, no? Doncs bé, per anar a casos concrets en què nosaltres hem recomanat, i ja dic, vull ser breu, que hem recomanat anul·lar o revisar actes estrictament sobre el cas de la mala administració, n'hi ha alguns que són en funció, per exemple, d'una mala motivació. En casos de renda garantida de ciutadania n'hem tingut moltíssims, moltíssims. La motivació és supera el límit d'ingressos. Bueno, per què? Quins ingressos heu comptat? No? Més quan el ciutadà aporta un recurs i diu que no, que els ingressos són aquests, els que ha demostrat i que no supera, no? Quins ingressos més? Situacions més paradoxals, no? Una motivació més específica. Perquè no es denega la renda garantida de ciutadania per no reclamar un membre de la família, perquè això la demana persona, però s'investiga tota la família, no reclamar una pensió d'aliments a la qual es té dret. No diu quin membre de la família. Investigant, la pròpia família diu, deu ser l'únic membre de la família que té dret a una pensió d'aliments és el fill de la dona que havia demanat la prestació, la parella del fill, i aquesta sí que ha demanat. A més, sí que estava cobrant i estava comptabilitzat la pensió d'aliments. Per tant, no era correcta la motivació, no? Però el que vull anar no és que tant que sigui incorrecte i que això es pugui resoldre amb un recurs, sinó que no s'explica exactament el perquè de les coses, no? A quina pensió d'aliments estem referint-nos? A què no s'ha reclamat? Què heu comptabilitzat quan digueu que ja se supera el límit d'ingressos? Hi ha una motivació? Sí, es motiva, però no es motiva suficientment. A major abundamiento, en tots aquests casos que estem dient, ens arriba la queixa quan estem en fase de recurs d'alçada passats folgadament els 3 mesos per resoldre. I en alguns casos té la barra de l'administració, casos de l'any passat, de dir-nos no, és que és pel Reial Decret 463 la suspensió de l'estat d'alarma, la suspensió dels terminis. Clar, però és que la reclamació la van posar el juliol o el novembre. O sigui, els 3 mesos van arribar molt abans del 14 de març del 2020. I m'estàs dient que per culpa d'això no pots complir els 3 mesos. És a dir, tot això és mala administració. Però jo aniria encara un pas més, que potser és la prova del cotó, no? Del dret a la bona administració. Quan el dret a la bona administració pot tenir un valor fins i tot contra l'EGEM, no de suport, no d'aclariment, sinó contra
no l'exemple, sinó contranorma. Poso exemples. Xaloc, la xarxa de municipis de Girona. Posa una multa a un ciutadà i, com que no li notifica a l'adreça que consta a la Direcció General de Tràfic, o les dades que té per tràfic, i no el troba, i per tant va per edictes, i la persona se l'entera quan ja està en fase d'entrenyiment. El que diem és que resulta que Xaloc té altres adreces d'aquest senyor. Té altres adreces perquè li posa altres impostos, incloent-hi l'impost de vehicles. El vehicle que ha multat té l'adreça, que és l'adreça correcta. Què diu Xaloc? No, és que, clar, això ho sé per trànsit i, en canvi, això altre ho sé per la llei tributària. No, no puc, home, per administració, si tu tens diverses adreces i una, que és la primera que has provat, perquè és la de trànsit, no funciona abans d'anar per edictes, prova altres adreces. I aquí recomanem que revisin, que retirin, malgrat el que ells diuen que legalment han complert la llei, que han actuat conforme, no han actuat conforme al principi de bona administració. Un altre exemple, un ajuntament de l'àrea metropolitana. Un ciutadà que viu a aquesta ciutat i treballa a Mallorca. Llavors, cada setmana va fora, agafa l'avió, abans de la pandèmia. Va arribar després, però això el cas era abans de la pandèmia. I se'n va a Mallorca. Deixa el cotxe aparcat el dilluns i el recull al carrer, un lloc que es pot aparcar, i se'n va. El dimarts apareix una senyal de que hi haurà obres, s'haurà de fer una reforma a la via pública i, per tant, s'han de retirar els cotxes al cap de dos dies. El dijous aquell cotxe continua allà, per tant, li retiren, arriba el senyor divendres, es troba que el seu cotxe no hi és, que té d'anar a buscar el dipòsit i que té una multa. Clar, ell ha actuat de bona fe, no ha tingut temps de donar-se'n d'aquest canvi. No estem dient que retirar el cotxe sigui incorrecte. Evidentment, molestava, s'ha de treure el cotxe i si s'ha de pagar a la grua, es paga a la grua, però demanem o proposem que retiri la sanció. Resposta, ojo, no del regidor de Tor, que ens dona la raó, sinó del secretari municipal, allò apegado a la norma, a la micronorma. No, és que l'ordenança diu que el vehicle a l'espai públic és responsabilitat del ciutadà i, per tant, ha d'estar allà vigilant què passa a l'hora. I si se'n va de viatge, ha de delegar algú que vigili a l'estat en què es troba el seu vehicle. I segur que diu això a l'ordenança, però ens sembla que amb un criteri de bona administració es podria retirar aquesta sanció. Què vull dir amb això? Que des del síndic, i amb això ja acabo, creiem que el dret a la bona administració té un contingut que pot ser molt ampli, que pot orientar i que molt sovint a les nostres resolucions el fem servir en un sentit orientador, en un sentit de millora d'actuacions, potser no en el cas concret, però sí en futures actuacions de l'administració, que és la funció pública que s'ha esmentat abans, doncs també tenim recomanacions en aquest sentit, però que hem d'anar tirant i hem de tenir el valor d'anar trobant casos en què estrictament per una negligència de l'administració, per una mala administració, puguem recomanar doncs que tal o qual acte administratiu sigui, no dic anul·lat, o com a mínim revisat, o que es tingui en consideració que no s'ha fet les coses prou correctament. Crec que com a síndics tenim aquest mandat. Crec que, a més, tenim la capacitat de... o tenim l'avantatge, que a vegades se'ns veu com un desavantatge, però crec que pot ser un avantatge, de que les nostres resolucions no són vinculants, que les nostres resolucions han de basar-se en els drets, evidentment, però no tenen per què ser només i estrictament basades en normes vigents, poden tenir un criteri això de bona governança més ampli i que aquí podem innovar i avançar i donar potes que potser algun dia els tribunals ens recolzaran. Moltes gràcies a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies. Us vull transmetre que mentre anàveu fent les vostres explicacions pel xat, anàvem felicitant-vos i donant les gràcies per la qualitat i per l'interès de la sessió.